Bon dia, famílies. Bon dia, benvingudes i benvinguts al concert d'hivern d'aquest 2021. Bienvenidos y bienvenidas al concierto de 2021, concierto de invierno. Per nosaltres és un dia especial perquè fa un any no el vam poder celebrar, ya os podeu imaginar per què. Es especial para nosotros porque hace un año no lo pudimos celebrar y ya os podéis imaginar por qué, ¿no? I per nosaltres té una importància, si cada any és important el d'aquest any, el poder-nos trobar famílies, alumnes i professorat, encara el fa més especial. És per això que esperem que el gaudiu, que el disfruteu i que us agradi. Ho hem preparat totes les classes amb molta energia, amb moltes ganes i res més. Tenim com a presentadors aquest any a la Roa i a la Monolic de sisè, un aplaudiment per ells. Estan una mica nerviosos, només una mica. M'ha agafat les pulsacions i estaven per sobre de 150, però bueno, ho fareu molt bé, ja ho veureu. Tenim el grup de quart confinat, ja veureu que en comptes d'actuar en directe, veureu una gravació de l'actuació que vam fer en el seu moment. La resta de grups sí que podran actuar en directe i res més, us deixo amb ells, que són els protagonistes. Som-hi! Bon dia, nens, nenes i famílies de Francesc Macià i benvinguts i benvingudes al concert d'hivern d'enguany. Aquest curs, l'alumnat de l'escola farà un concert d'hivern una mica diferent, que esperem que us agradi molt, perquè l'hem preparat amb molta il·lusió.
Sort que només és una vegada a l'any. I ara sí que sí, fins aquí ha arribat el concert d'hivern d'aquest any. Un fort aplaudiment per tots els cantants i les cantantes de l'Escola Francesc Macià. Que han fet un gran concert. Moltes gràcies per al vostre treball i moltes gràcies a les mestres de música per preparar aquestes actuacions tan fantàstiques. Gràcies, Sara i Joana. Moltes gràcies a tothom i ens veiem el proper hivern. Ara, després del ball que he fet, ara com parlo, no? Bueno, no ho tingueu en compte, No, de veritat, moltes gràcies per venir. És un any complicat, i més ara en el moment que estava, però jo crec que ho heu fet genial com a família, si heu respectat les distàncies, hem posat gel, hem fet tot el protocol que requeríem. Per tant, felicitats també a vosaltres per l'ajuda que ens doneu cada dia, per ser rigorosos igual que nosaltres, i d'aquesta manera acabarem el curs superbé, igual que vam fer el curs passat. Per tant, felicitats també a vosaltres.